Una setmana després d'anunciar el tancament, els 336 treballadors de Bosch a Lliçà d'Amunt han intensificat les seves protestes. Aquesta setmana han començat a reunir-se amb alcaldes de la comarca i fins i tot el Consell Comarcal i el Consell d'Alcaldies han signat un manifest de suport a la plantilla. Prepararem també una moció conjunta que en el proper Consell d'Alcaldies del dia 17 de març, que possiblement serà 17 de març, doncs farem palès el que avui estem dient. Avui els han visitat dos diputats d'En Comú Podem, el Parlament i el Congrés, i ahir ho va fer el líder del PSC, Salvador Illa. De fet, els dos partits formen part del govern central i la derogació de la reforma laboral, que permet acomiadaments amb més facilitat, és un dels fronts oberts en el si del Consell de Ministres. Algunes fonts asseguren que Bosch ha aprofitat ara per anunciar el tancament abans que es pugui derogar aquesta reforma laboral. La reforma laboral és aquell instrument que estan utilitzant moltes empreses per tancar perquè els hi surt molt barat tancar. No pot ser. Les empreses no poden tancar perquè els surti barat. Les empreses han de tancar si tenen un problema econòmic. Jo crec que avui és un crit més cap a aquells sectors del Partit Socialista que tenen dubtes de tirar endavant la reforma laboral, de que no hi ha un dia més per perdre. Necessitem una regulació que deixi, en aquest cas, de forma coberta i que garanteixi llocs de treball com els de Bosch. Els treballadors i els sindicats esperen començar negociacions amb l'empresa la setmana que ve. Asseguren que faran pressió per evitar el tancament, encara que sigui complicat. A més dels 336 treballadors, n'hi ha un centenar de llocs de treball indirectes que també quedarien afectats. Bosch és l'empresa del metall més gran que hi ha a la comarca.